Bon dia. Ara sí, per fi, tot arriba. Allò era música, jo d'abans també era per dissimular. Molt bé. Bon dia, benvinguts. Estem aquí tots junts, no tant per fer cap festa de fi de curs, sinó perquè en realitat estem celebrant el Dia Internacional de la Música. El Dia Internacional de la Música en realitat és el dia 21, però com que el dia 21 no hi som, doncs nosaltres hem avançat una mica més. Aquest és el motiu. I per què celebrem el Dia Internacional de la Música? Doncs per un motiu molt senzill, per donar a la música la dignitat que es mereix, que no és una cosa més de la vida, sinó que és una cosa molt important i que ens omple la vida en moltes ocasions. I volem donar la categoria que li toca. Aquest any el programa de primària està dedicat al rock. Ja heu vist que per començar hem estat aquí en Miguel Ríos, no? Donar la benvinguda a tots. I bé, es portarà tots aquí a Aigua a l'Escaet, Molt bé. També aquí tinc la Roser, que era la nostra especialista de música, i és la que ha preparat totes les coreografies de primària. Us deixo amb ella, que us acabarà d'explicar una miqueta què és el que podreu veure. I moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Bon dia. Benvinguts i benvingudes. Aquest any, com us ha dit la Teresa, el fil conductor de la primària serà el rock, des d'influències d'una mica de hard rock, blues, una mica de blues, de pop, i no sé si llegint el programa he vist des dels anys 60, 70, 80, i avui en dia que també hi ha grups molt potents que estan en viu i en directe. Espero que gaudiu molt de tot l'espectacle i sobretot no us en aneu perquè al final de tot tenim una superobra mestra de Queen, Bohemian Rhapsody, i espero que gaudiu moltíssim de tota l'escola aquí interpretant aquesta música. I com diria Freddie Mercury, show must go on.